tornar a una casella anterior del problema català sense donar-li una solució que potser generaria les mateixes protestes, però com a mínim valdria la pena o seria raonable. Si és només per conservar el poder, sincerament, potser no paga la pena. Això està per veure, perquè de moment encara no hi ha un acord. Això ja hi arribarem, després en parlem. Quant a les protestes, les imatges que jo he vist, gent cridant Viva Franco, per suposat insultant el president del govern en funcions, amb banderes, amb l'àguila. O sigui, són els feixistes, i els feixistes es comporten. Jo no tinc clar per què ahir la policia va fer allò dels gasos lacrimògens, però em sembla que és igual el que hagués fet ahir, perquè ells ja anaven preparats. Avui han convocat la marca blanca de Vox, Revuelta, Bastión Frontal, Desocupa, Democràcia Nacional, tots els nazis. O sigui, aquesta gent avui anava preparada a fer el que hem fet avui, independentment, crec jo, de l'actuació de la policia, perquè com que són feixistes, la seva manera d'actuar és aquesta, així de clar. Però això no treu que el govern s'equivoca fent servir eines que jo crec que són desproporcionades. Que no s'haurien de fer servir mai. Joan, de seguida veurem què va passar ahir, però una primera idea, Joan? No, la primera idea seria que hem de veure si al final hi ha investidura i si en algun moment viurem aquí també en el marc de l'Estat un episodi com el Capitoli, per exemple, o com a Brasília, algun intent de prendre per part d'aquests grups més organitzats, de prendre alguna part de les institucions espanyoles, si això va a més. Aquí el que hem vist, sobretot en aquests enfrontaments i en els que hi va haver ahir, és una mena de curtcircuit en la ment d'alguns dels participants. És a dir, el que han fet ells és anar a protestar per defensar Espanya i s'han trobat a davant una policia espanyola que el que ha fet és atonyinar-los quan han intentat fer aquests crits i aquestes proclames. Aleshores, això els ha trencat els esquemes amb molts, perquè és jo estic defensant Espanya, la policia és espanyola i per naturalesa també defensa Espanya, com és que m'està atonyinant a mi. I això parteix bàsicament, és a dir, i d'aquí els crits d'ens esteu tractant o els heu tractat com uns CDR, que ells mateixos ho deien. És a dir, en el sentit en què en aquests CDR o en aquests grups independentistes se'ls pot tractar d'una manera especial perquè no són pròpiament ciutadans de ple dret de l'Estat. Que això, quan fas la volta sencera, et trobes a l'independentisme que la queixa parteix precisament de no veure's com un ciutadà de ple dret de l'Estat, que l'Estat no el reconeix com a tal. Aquest desconcert és exactament el mateix del 19 amb els manifestants que acaben fent accions violentes i els Mossos. És la mateixa volta. Anem cap a la crònica del nostre company David Melgarejo d'ahir, que recull exactament aquest desconcert i aquestes queixes dels que es manifestaven i es van veure respostos per la policia. Vox ha difós la imatge de Santiago Abascal a la manifestació d'ahir a Ferraz aclamat pels manifestants. Ell mateix havia anunciat a les xarxes socials la seva presència i animava a anar-hi. Però qui convocava oficialment, com els altres dies, és Revuelta, l'associació juvenil vinculada al partit d'extrema dreta i creada fa només unes setmanes. No era una manifestació de Vox, malgrat que a la capçalera hi hagués el seu vicepresident a Castella i Lleó, Juan García Gallardo, entre banderes preconstitucionals i consignes contra Puigdemont, Pedro Sánchez i l'amnistia. I Vox no era, per tant, la responsable de preveure mesures de seguretat i control, com inclou la llei. L'atestat policial justifica les càrregues per la presència de fins a 200 neonazis amb barres de ferro o una pala que desafiaven els agents, 3 detinguts després de l'actuació policial, criticada ara per aquells que, a diferència del 2017, ja no veuen la policia com els defensors de la unitat d'Espanya. ¡Violines! ¡Sois unos violines! ¡Desgraciados! ¡Os tenían que haber tirado al mar en Barcelona! Abascal encara ha escalfat més avui. Les protestes ha cridat als policies a la desobediència dels seus superiors. Que la policía no cumpla órdenes ilegales en caso de que vuelvan a producirse. La rèplica del ministre de l'Interior. Desde luego no obedecen ningún criterio político, obedecen criterios operativos. El PP es disputa al carrer amb Vox en la croada contra l'amnistia i es desvincula de les manifestacions, però és lluny de condemnar els atacs i les protestes a les seus socialistes. On sí que coincideix amb Vox és en la crítica a la policia, l'acusa de tractar els manifestants com si fossin CDRs.
imatges en directe, com diem ara mateix, i la crònica que teníem d'ahir. No sé, Iva, si volies afegir alguna cosa. No, amb la línia que estàvem comentant ara, em sembla molt especialment preocupant que des d'un partit institucional s'atiïn no només les manifestacions, sinó les manifestacions amb aquest to, i estic parlant de Vox, aquestes crides a la policia a no fer cas d'ordres il·legals. Home, la policia, afortunadament, en tots els casos, té ordres polítiques. I quan els polítics s'equivoquen donant aquestes ordres, s'equivoquen els polítics. Però són els polítics qui han de decidir com actuen les policies, perquè per això són els escollits democràticament. Jo crec que s'està complint el que l'Aznar va dir, no?, fa 4 dies, Cadascú que cadascú actuï des de la seva responsabilitat, no? Vull dir, ell ha cridat, o sigui, després d'això, el Consell General del Poder Judicial fa un ple il·legal fent un manifest contra una llei d'amnistia que encara no existeix, sorprenent. Després el García Castellón actua amb el del tsunami, no? Després tenim vull dir, tota la gent i els nazis i els feixistes al carrer fent aquestes actuacions, diguem, que només faltaria que tothom no es pugui manifestar, però dins d'un ordre, no? Sabem de què va? I després el que està corrent entre diferents casernes de l'exèrcit que els diuen que vagin preparant-se per si cal que actuïn. Vull dir, jo crec que estan tots complint el que l'Aznar va demanar que es fes. Bé, amb aquesta altra informació sobre l'actuació de la policia, no sé si aquí han fet cas a Abascal o aquí, ho veiem al diario.es, diríem que la policia, per comptes de frenar el pas de la gent que tallava la Gran Via de Madrid, semblava més aviat que els obrís pas, no? Sí, és com un partit de futbol quan tenen els aficionats del Feyenoord d'un altre equip. Es deuen veure incapaços de frenar-los, entenc jo. Ho hem vist a manifestacions aquí, eh? Sí, també. En el moment en què empenyen en una direcció i sobretot estan evitant que arribin a Ferraz i deixen que vagin cap al Congrés. Joan Escolies.